L'Argentina torna a demanar suport al Fons Monetari Internacional 12 anys després de la darrera vegada. El president Mauricio Macri ho ha anunciat a través d'un missatge gravat a la nació. No ha especificat la quantia que ha demanat, però ha assegurat que és la millor sortida a la delicada situació econòmica del país. Només dimarts el pes es va devaluar un 5% respecte del dòlar. Macri ha responsabilitzat de la situació a l'enorme despesa pública de l'anterior govern, presidit per Cristina Fernández de Kirchner.